Curs d'història infantil de les Masies de Voltregà. Curs 2019-2020. Tot el que hem après. Portem molts dies tancats a casa i ens va costar adaptar-nos, però ho hem fet per una bona causa i a la recta final no podem rendir-nos. Hi ha un bitxo fora que ha fet molt mal i si no ens haguéssim quedat a casa, la història podia acabar fatal. Diuen que és com un refredat que pot matar-te, que et rentis bé les mans per evitar contagiar-te. Hem vigilat i protegit la gent gran. Som molt vulnerables i la podíem liar gran. Per això ens hem quedat a casa. He preferit confinar-me per evitar que es faci cada vegada més gran i matar-me. He après noves maneres d'estimar, sense petons ni res semblant. Videotrucades estem practicant per poder-nos comunicar. Els carrers buits com mai s'havien vist, botigues, empreses i escoles tancades. Tot ens va enganxar d'imprevist, però ara ja es veu al final de les desescalades. Hem sigut prudents i fent cas a les autoritats. Si no volem tornar a caure en el que hem viscut, respectem les normes de seguretat i el virus haurem menjat. Agrair a totes les persones que hi estan deixant la pell, sortint cada dia a treballar, sense descansar. Gràcies. Gràcies i gràcies a tots ells. I desitgem que aquest malson es pugui acabar bé. Sanitaris, botiguers, repartidors, gent de seguretat, carters, camioners, netejadors i de més. Saps aquest virus tan malvat. Esperem que tot això passi i no se'n parli més. I ara ens toca anar amb prudència i fer cas a tota norma dictada. Si volem no repetir l'experiència i tornar a estar tancats a casa. Hem après moltes coses en aquest temps. Estimar la terra, valorar la natura i els ocells. Després de tot això, passi, ho celebrarem. Haurem superat cada una etapa diferent de la nostra vida. A partir d'ara ens ho apuntem. Tenim l'oportunitat de viure diferent, de gaudir de tot el que ens envolta i valorar els petits moments. Vas a comprar bosses de roba o de plàstic? De roba. Una pregunta, tu recicles a casa? Sí. És que és important reciclar? Sí, perquè si no ens podem acabar amb el planeta Terra. Tens gos? Sí. Repuls els excrements? Sí, evidentment. Sempre que anem a passejar ens enduem una bossa. Va, com t'imagines el món d'aquí uns anys si ningú recicla? Destrossat. Com em obligues l'entrepà de l'escola? El poso dins d'un tàquet. Sí. Fins aquí les nostres entrevistes. Espero que us hagi agradat.